Blaumut, un grup que va arribar per quedar-se, amb caràcter propi i 2 discs consolidats. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem, però ara, com a espectadors, volem saber més. Bona tarda, Blaumut, i benvinguts a l'entrevista de l'Espectador. Bona tarda. Hem preparat una entrevista picadeta per tal de saber més de vosaltres. Començarem amb un test ràpid i després passarem a unes preguntes que ens han enviat els nostres espectadors. La primera pregunta és segurament una d'aquelles preguntes que direu, vaja, comencem bé. Qui sou? Més enllà de Blaumut, qui són les persones que configuren Blaumut? Vaja, comencem bé. Comencem bé. Qui són Blaumut? Doncs som 5 músics, 5 amics que per coses de la vida s'han creuat els nostres camins. Cadascú venia d'un passat musical diferent i arriba un moment que per casualitats, que mai ho són, doncs ens creuem i decidim fer un disc per passar-nos-ho bé, sense cap tipus de pretensió més que fer una mica de música, riure, gaudir amb els amics, familiars, i així és com va començar tot, això és Blaumut. Després ja tot el que ha vingut doncs ja ha sigut una mica diferent, però ho he dit bé o no? Molt. Molt bé. Doncs la segona pregunta va més a nivell personal. Què faríeu vosaltres si no fóssiu músics? Jo m'espero perquè he xerrat ja. Estic pensant, Aprofito també. No se m'acut no ser músic. Què faria? Potser dibuixaria. Algo creatiu, segur. Sí, de fet a mi també m'atreuen altres aspectes de l'art que no són la música, o sigui, qualsevol expressió artística m'atrau, però també m'atrauen, no sé, temes científics, m'atrauen moltes coses, però bueno, avui en dia t'has d'especialitzar una mica en alguna cosa. Tens pinta científic, ara que et miro. Sí? Boig? Científic boig? Em despentino? No caldria ara. Nois, seguint amb la línia més personal, quin llibre i quina pel·lícula ens recomanaríeu? Llibre, va, jo llibre. Home, el llibre L'Ode Blaumut queda lleig recomanar-lo perquè... Jo l'últim que m'he llegit és un llibre que es diu Jonàs, de la Isabel Carl Simó. M'agrada molt. És tot un... Hi ha vida allà darrere d'aquest llibre. Crec que és molt xulo. I per exemple una pel·lícula Hair, que es titula, no sé si la coneixeu, de fa 2-3 anys, una història d'un amor virtual amb un ordinador, l'ho trobo molt interessant. Seguint amb recomanacions, ens agradaria que ens cantéssiu la cançó que més odieu, no vostra, sinó la cançó del món que més odieu. Happy birthday to... Fatal, o sigui, a mi no m'agrada gens aquesta cançó i sempre que es fa un aniversari m'agrada molt més les Mañanites. Per molts anys en català, pel Happy Birthday o no sé, a mi el tinc com... Sí, és que jo no odio música, però aquesta, sempre que la canten algú, dic, hòstia, no podríem... Normalment el reggaeton sempre sol ser una de les opcions que molts grups diuen que... Però tu has dit alguna de música. Sí, no, clar. Vale, una segona crítica. Xavi, la barbacoa de Georgie Dan no la cantaré per motius. Recurrent. No, està bé perquè realment... D'allò més odiat, allò més preferit. Quina és la vostra salsa preferida? Salsa de música o de menjar? De menjar. Pesto. Jo una de preferida no en tinc, però mira, fa poc això és mostassa amb mel. I et dona un gust així molt... Sou de cuinar? Bueno, alguna cosa sí. Jo no tant. Ja ens ho ensenyareu. Quin és el grup de música en què us agradaria tocar, si no toquéssiu a Blaumut? Grup de música... Ostres... És que jo vinc del món del clàssic i soc admirador de molts grups de música pop o rock, però no m'havia imaginat mai formar-ne part d'un i menys de tocar-ne. O sigui que... Crowded House. Toma ja. Un altre element preferit. Quin és el vostre lloc del món preferit?
Home, intento que sigui sempre el lloc on estic en aquell moment. Vull dir, no? El Estiguem carpe on diem, estiguem, no? que sigui el lloc on estàs bé. Sí, perquè a més pots anar a molts llocs, no? Pots estar amunt i avall, però al final jo crec que com a casa, com en diuen, sempre acabes d'alguna manera tornant o fent-te casa teva en algun lloc i com a casa enlloc. Aquesta potser ja és una mica anar més endins. Hi ha alguna cosa que dieu, mira, això em fa por? Això em fa por. Mira, nosaltres com a grup sempre ens agrada arriscar-nos i tirar-nos a la piscina, el que diem hi hagi o no aigua, o sigui que ja tenim una edat i hem viscut coses, jo més que ells, i hem viscut moltes coses dins del món de la música i al final no et pot passar res dolent, no? I ja parlant de pors més existencials, doncs, no sé, por, ja no recordo haver tingut sensació profunda de por. Lo desconegut segurament fa por, però es supera coneixent allò que et fa por, suposo, i aprenent també, suposo, a conviure, no? A dins de la música, doncs, és una por relativa, però bueno, el pànic escènic o la por a estar en un escenari, per exemple, és algo que quan comences, potser quan ets un nen no n'ets conscient, però arriba un punt que automàticament ja sortir en un escenari on hi ha molta gent pendent de què faràs, de què cantaràs, de què tocaràs, de què diràs, doncs pot generar, però jo crec que a base d'experimentar, de fer, de cantar, de tocar, de parlar, arribes al punt de no tenir aquesta por, sinó reconvertir-ho en una emoció, uns nervis positius, que també fan que a vegades la interpretació sigui més autèntica, no? I és una por que jo crec que la majoria d'artistes l'hem tingut en algun moment, no? A l'hora de sortir en un escenari, però que jo crec que és perfectament superable i també et fa créixer haver passat per aquest procés, no? Hi ha un mosquit aquí. Fa por o què? No, jo crec que por el patiment, potser, alguna malaltia, coses d'aquestes que una mica de iu-iu, no... Suposo. Ja sabem que sou músics amb talent i reconeguts, però en posem en el supòsit de que no. Què preferiríeu ser? Reconeguts però sense talent o tenir talent i no ser reconeguts? Home, tenir talent i no ser reconeguts molt millor, perquè tu passes bé fent el que fas i després la gent li agrada bé i si no, un gaudeix del que fa. Que al final jo crec que és la base, no? Gaudir del que fas i a partir d'aquí, si funciona, collonut, i si no, doncs segueixes gaudint tu. Això li van preguntar al George Harrison. Vostè, si no fos un Beatle famós i conegut, què seria? Doncs seria un Beatle desconegut i anònim, no? Però seria un Beatle, sempre. Molt bé. Per anar acabant amb el test, si només poguéssiu endur-vos una cosa a una illa deserta, què us enduríeu? Una navalla suïssa pot treure de bon apuro, si és des del punt de vista pràctic, si és des del punt de vista ja més artístic. No m'imagino jo una illa deserta. Una illa suïssa, anava a dir. Una què? Una illa suïssa? Una illa suïssa no... Enmig d'un llac, potser? Bueno, escolta'm, si estigués en una illa suïssa igual és que... Les coses van bé. Molt bé. Què sou més, de poble o de ciutat? Poble. Ara de poble. Clar, jo tota la vida he viscut sempre a ciutat. Jo també. Però, sí, però vull dir, m'agraden els avantatges que té viure en una ciutat, però també m'encanta el món de la... I ara cada vegada, suposo quan un es fa més gran, doncs aprecies la tranquil·litat i la pau, però suposo que si visqués en un poble trobaria a faltar coses de la ciutat. O sigui que... lo bo de cada lloc és, jo crec, ideal. Què és el pitjor que us ha passat sobre l'escenari? Jo enrampar-me amb un micro, una fiblada, em vaig quedar una mica... M'acau, no? Em vaig quedar així com... T'has tocat una estona... I molest. I molest, sí. Va ser molest. I tant. O sigui, jo no tinc cap record dolent d'un escenari que recordi.
al final sempre ho recordes tot amb si ha sigut alguna cagada o alguna cosa que no ha anat bé. Mai ha patit ningú un infart o no és una professió de risc. O sigui que al principi en escenari no tinc cap record dolent d'haver viscut. Bona senyal. Sí. Si poguéssiu canviar una cosa al món, què seria? El món, la gent, Sí. Home, que hi hagués... que la gent visqués en pau, jo crec que amb això ho arreglaríem gairebé tot, no? Que hi hagués justícia al món, suposo que estan relacionades, Sí. no? Per viure en pau hi ha de ser un món Just. Suposo que amb això ja felicíssim, no? Sí, estic amb tu. I ja com a última pregunta, si fóssiu un espectador com jo, què li preguntaríeu a Blaumut? Ojo, un espectador sí. de Blaumut. Tu què m'has preguntat? Per què xerra tant el violinista del grup? Vale, llavors la segona pregunta és, quina és la resposta? L'hauria de contestar algú altre o...? No, qui l'ha de contestar? El violinista del grup. Doncs no sé, jo no soc molt xerrador, de fet a casa no. Però quan, no sé, se'm dispara la verborrea a vegades als concerts, intento controlar-me cada vegada més. A les entrevistes també em passa, a vegades acabo entrevistant l'entrevistador, preparat. Seria una bona opció. Més d'un cop ha passat això. No sé d'on em ve i... D'agafar-li físicament al micro. Però jo només ho faig amb Blaumut, això, amb altres grups que he tocat i tal, estic allà el toco i ja està, i no tinc per què... Però aquí no sé, tot va començar... Veus? Tinc temps per xerrar. I tant. Tot va començar el primer disc, al qual teníem 12 cançons i tocades seguides, que no sé si arriba a 40 minuts o menys. I clar, pel públic una mica d'explicar 4 coses, i jo crec que va néixer d'allà. I bueno, m'agrada el contacte amb la gent. De fet, crec que quan tens un contacte amb les persones, que no conec a ningú en un concert, però el fet d'explicar alguna història o alguna cosa relacionada amb la música, jo crec que d'una manera també et predisposa a escoltar d'una manera determinada la música. Jo crec que també et permet connectar potser més, no? I jo crec que l'espectador també ho agraeix, això. Totalment. Jo mateix he viscut concerts d'altres artistes on això succeeix, l'artista de sobte no el veus com algú llunyà que surt, toca, canta, el que sigui, marxa, sinó que realment és un diàleg, en aquest cas amb la música, però si està acompanyat a vegades d'alguna mena d'explicació, d'alguna mena d'anècdota o del que sigui, jo crec que és com si estàs en un grup d'amics, xerres, tu passes bé i en un moment hi ha una interpretació artística entremig, no? Que tot això no ho he pensat, tot això busco explicacions a per què... A vegades em queda fatal el que dic, vull dir, no sempre és recomanable el que faig. Per seguir amb l'entrevista tenim un seguit de preguntes que ens han enviat els espectadors per vosaltres, de les quals hem fet una selecció. Comencem amb la Tere des d'Instagram. Ens pregunta, quina música escolteu quan esteu relaxats a casa? Tu primer? Tu, va, xerres. Doncs la veritat és que avui en dia, amb la quantitat de música que tenim, accés instantani a través d'internet, m'agrada descobrir música nova. I ara, per posar un exemple que se m'ha passat pel cap, Arvo Pärt, que és un compositor dels Països Bàltics, música clàssica però amb una sonoritat molt relaxant, mística alhora. Doncs ara és una cosa així que se m'ha acudit, però que podria ser qualsevol altra peça descoberta que no coneixia ni l'artista, ni el compositor, ni res. Jo així, música per relaxar últimament, o la Forarnals, jo em quedaria amb aquest. Sí, ara últimament. També des d'Instagram ens ha arribat una altra pregunta del Susoku que diu tenint en compte que viviu a ciutats diferents, amb projectes personals que de vegades us fan viatjar, com aconseguiu posar idees en comú i provar cançons noves tots junts? Doncs de manera difícil de confessar, perquè ens costa, perquè el que dius, fem altres projectes a part de Blaumut també, i com podem, ens ajuntem, com podem, amb agendes, amb Google Calendars, amb combinacions de veure on hi ha forats i tal, i
amb ganes de que el projecte funcioni, doncs et fa buscar i fins que trobes dies on puguem coincidir, perquè és important poder-ho fer, no? Sí, al final busques els forats on sigui i els acabes trobant. És important el projecte. Sí, diuen que la frase de dir no tinc temps per alguna cosa és com dir-li no li doni importància a allò que dius que no tens temps. És bo, aquesta. Ho pots, jo crec que traspolar... Sí, no tenim tenim temps. voluntat ja... Hi ha temps, hi ha un forat sempre, no? També ens ha enviat una pregunta a l'Aleix des de Barcelona. Hola, què tal, Blaumut? Mira, sóc l'Aleix, un gran fan vostre i, a més, també mestre d'educació infantil i primària. I m'agradaria preguntar-vos quins dibuixos animats són els que més us agrada o us han agradat i amb quins us heu criat, no? O sigui, quins són aquests dibuixos que més us identifiquen. Moltes gràcies, una abraçada. Qui comença? Jo a l'època de dibuixos animats recordo que m'agradava molt la Gale i Bola de Drac. Crec que és el que més... Sí, jo anava a dir que Bola de Drac Són clàssics, no? vaig enganxar de seguida, com suposo que com tantíssims nens, i no tant nens. O sigui, que això al final era com una droga de... molt original amb aquests tocs de sentit de l'humor, a vegades ridículs i molt curiosos, i segurament també això. Ja per acabar tenim una pregunta que us ha volgut fer el Jordi Costa. És el que estava a RAC1 i ara està a Catalunya d'Esports? El mateix. Home, un crac aquest. Hola, sóc el Jordi Costa. Per què pa amb oli només amb sal? No us agrada el tomàquet? Primer de tot, quants anys escoltant el Jordi Costa amb les retransmissions? Realment un honor que ens hagi fet una pregunta, i de tomàquet al grup n'hi ha, jo crec que cada vegada més. El tomàquet ja el portem posat, diguéssim. I el pa amb oli i sal és tema de rima, no? Sí, exacte. Al final era pa amb oli i sal, era més simple, més nu, no? Que és el que volíem transmetre, alguna més senzill, més simple i d'aprofitar-ho. I el tomàquet això ja el portem posat. El tomàquet és un cada dia. Per acabar tenim un ritual que fem en totes les entrevistes, que és que demanem als grups que ens feu un dibuix del vostre espectador que més us hagi sorprès. Home, això el Xavi, que és el que se li va anar molt bé. Tenim un artista, no? Un espectacle que ens diu sorpresa, sí. D'algun concert, això vol dir de... Sí. Un espectacle que ens hagi sorprès. Algú que hagi vingut de fora. Seràs capaç de dibuixar una noia japonesa? I tant. Una noia japonesa. Sí, tenim una noia que va escriure pel Twitter, o va fer uns comentaris pel Twitter, i vam estar una mica llegint, i resulta que és una noia de Tòquio que va estar uns mesos aquí, que parla perfectament català, que estudia per intèrpret i traductor al Japó, de català i castellà. I ens va escriure, fem el concert de final de gira el 24 de novembre, i ens va dir que li cau lluny, que no podrà venir des de Tòquio, i li vam contestar, si no pots venir doncs haurem d'anar-hi nosaltres, així mig en broma. I d'allà va menjar com una història d'anar-ho descrivint i de per què no algun dia podem anar a Tòquio a fer un concert, i clar, ens sorprèn doncs que... Es diu Ai. Bo. Home. No, o què? I no sabem quina cara fa, però bueno, jo crec que has fet un... Sí, no, és... Ara ens enviarà una foto i serà clavada. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Vosaltres. Ha sigut un plaer tenir-vos a l'espectador i desitjar-vos que vagi molt bé el final de gira i que torneu ben aviat. Gràcies. Moltes gràcies. Fem un brindis, si voleu, Vinga. per acabar. Salut. Salut. A tothom. Salut.